Estem vivint temps complicats en aquesta dècada dels anys 20 del segle XXI. No he de dir jo a ningú on anem ni com acabarem. El canvi climàtic és greu, irreversible, diuen els entesos. El Covid, que no ens ho està posant fàcil. El tema d'Ucrània i les seves desconegudes conseqüències a hores d'ara. En fi, la fam del món, les injustícies i altres guerres que no hi ha manera d'acabar-les, de les que podem parlar un altre dia si tenim temps i se'ns permet. Tot i aquest present tan confús, amb aquest interrogant tan gran, encara disposem d'un privilegi. Un privilegi molt important per a la nostra vida d'avui. Sí? Nosaltres podem decidir. Podem decidir com volem viure aquests moments i en companyia de qui. Podem decidir com alimentem la nostra ànima i el nostre cervell diàriament. I el més important, ho podem decidir de forma lliure i aquí sí que sense cap condició. Dit això, només nosaltres som responsables de les nostres sensacions. De mitjans de comunicació hi ha molts, de tots tipus, tots els estils, per tots els públics. De Ràdio Vila-Sacra, només Ràdio Vila-Sacra. I fa casa més content que un gínjol.